Dos hores i quart de patiment van necessitar l'Ushuaia per viure aquest moment. Els grocs tancaven per fi un triomf que va costar molt més del compte. 3-2, quinta victòria consecutiva, però un punt volava a desviver. Se puede ver como que perdimos un punto, como que ganamos dos. Yo me quedo con que ganamos dos. Els duels entre Ushuaia i Vecindario van camí de convertir-se en clàssics del vòlei espanyol. Ahir, de fet, vàrem tenir-ne dos pel preu d'un. El primer, els dos primers sets, dominats amb mà de ferro per un Ushuaia que pareixia llançat. Però el tercer set, i amb l'oposat Nico Ronchi descansant amb molèsties a la banqueta, entre la relaxació local i la resurrecció visitant, va arribar la remuntada inesperada. Pels Gran Canaris va ser la tercera màniga, i ja sense el col·locador Dus, que va caure lesionat, també la quarta. Només el tie-break va despertar l'Ushuaia, que va saber retenir la victòria per 3-2, guiat per un extraordinari Edmond Solanas. Este es el Edmond nuestro, siempre Edmond aparece, y hoy ha sido uno de esos días. Jo he disfrutat com un enano. Aquests partits són els que m'agraden, els que exigeixen el màxim, que no em canso de demanar pilotes, que no em tremona la mà i que guanyi el que millor s'ocurri. Otro partido bonito para el público, creo que ha sido espectáculo que hemos dado. El punt robat pels canaris deixa l'Ushuaia sense un lideratge a la Superliga que ha durat només una setmana. Alegria justificada a la Barca de Menorca després d'una victòria que acosta l'equip de Bet Llorenç a la Copa de la Reina. Després de dues derrotes consecutives, el vòlei Ciutadella va oferir davant l'Alcobenda la seva millor versió. Els punts de Rocío Gómez i Ana Pérez i l'imponent partit a la xarxa d'Irene Cano varen liquidar un rival que arribava a Ciutadella amb una gran dinàmica. Estic especialment satisfet avui de moltes coses de l'equip, i una d'aquestes era recuperar sensacions, com t'he dit, després de dues derrotes, que és més difícil. Després d'un primer set gairebé perfecte, la segona màniga es va decidir amb un cara o creu. Va ser quan va aparèixer Rocío Gómez en atac per rescatar la Barca de Menorca. En el tercer parcial va emergir la figura d'Ana Pérez, que va tancar la victòria amb un gran punt de bloqueig. Menos el último equipo, todos estamos en un puño y ganar los tres puntos en todos los partidos será importante de cara a la Copa de la Reina. L'objectiu de jugar aquest torneig ja està una mica més a prop.